Aquest gest torna a ser habitual des d'aquest dilluns i és que a finals del mes d'agost es posen en marxa els parquímetres que estaven desconnectats des del passat dia 7 a tot el municipi. Es consolida així l'experiència de fa 2 anys quan es va decidir no diferenciar la zona blava per barris, establint el seu tancament durant 3 setmanes per a tota la ciutat. D'aquesta manera, segons l'Ajuntament, s'iguala el període de clausura a totes les zones blaves per evitar les confusions d'alguns ciutadans i ciutadanes que, en veure que la zona blava era gratuïta en un carrer, interpretaven que també ho era a la resta. Des de Mobilitat es considera que la zona blava permet vitalitzar l'activitat econòmica dels barris en facilitar l'accessibilitat a la zona per fer gestions de curta durada, com són compres o tràmits ràpids. Alhora, es considera que permet una gestió eficient de l'aparcament en impedir el de llarga durada a les hores de màxima demanda i afavorir l'alliberament de places a les hores de menor demanda.